Exactament. Això es tracta, però és molt gran, això, eh? Bueno, no ho feu, sinó perquè... Cap a dins. Aquest ja està. Ai, no, no. Ah, quina colla, tu. Però vaig a buscar la cara. Aquella forma, aquesta cua, embolicada. No fa nada, ja. Jo no sé. No arribem aquí. Mira, és la primera que es va així. Això és la trastella. Què poseu? Quants minuts? 6 o 7 minuts? 7 minuts. 7 minuts, sí. A veure, tinc que mirar l'hora, perquè... Els posarem a l'home. Doncs no tenim mala pinta, eh? No, no. Com...